Mireu, nosaltres som d'un projecte, el dels socialistes, que bàsicament sempre ha tingut com a característica el creure profundament en aquesta ciutat i en el seu potencial. I vam creure quan vam entrar, ja fa molts anys, que vàrem convidar els ciutadans a entrar amb nosaltres a l'Ajuntament. I en aquest Ajuntament, que és un gran instrument de transformació d'aquesta ciutat, ens vàrem trobar molta gent que des de la seva professionalitat, des de la funció pública, des del servei, allò que és col·lectiu i allò que és públic, doncs es van unir a nosaltres fent possible el canvi a Barcelona. Doncs va ser condició indispensable anar transformant l'Ajuntament, justament va ser una condició per transformar la ciutat. Canvi va ser descentralitzar aquest Ajuntament. Va ser crear els districtes com una unitat de proximitat. Canvi va ser desconcentrar moltes funcions i assignar responsabilitats concretes a equips concrets per tirar endavant diferents objectius. Canvi va ser aportar la transparència, la honestedat, el rigor i la vocació de servei públic a una organització. Mireu, nosaltres volem fer un gran salt endavant. Necessitem començar a posar en pràctica polítiques socials al servei de les noves necessitats dels nostres ciutadans. I nosaltres farem les reformes suficients i necessàries per acomplir aquest gran objectiu. Hem d'ampliar els drets socials i nosaltres ajudarem a construir aquesta ampliació dels drets socials. Per tant, jo us animo a un període de nova ambició, de nous ideals i de nous projectes que potser ara són somnis, però que, com sempre, convertirem en realitat.